i amors que cal fer a cada encontre. Com hi ha veus poètiques que només són trencaclosques d'herències. Hi ha desitjos que realment són indesitjables. Hi ha un temps mort en cada vida i morts, malgrat l'evidència que són inesperades. Hi ha qui parla sol i ningú l'escolta. Hi ha bellesa que irromp amb el dolor, com hi ha llençols que aixopluguen paraules. Hi ha vides que duren tota una vida i altres que ni això.